Aquesta tarda fem una jornada del projecte Arxius Oberts en la que hem convidat a arxius comunitaris del País Basc, de Madrid i de Catalunya per fer una jornada d'intercanvi de coneixements, per reconèixer-nos mútuament, per poder, en definitiva, agrupar experiències i veure com els arxius comunitaris d'aquí i d'allà ens donem suport i podem enfortir la tasca que fem. Tots coneixem els arxius institucionals que tenim en museus, en biblioteques, en pròpies institucions arxivístiques, però més enllà d'aquestes institucions que gestionen i que preserven la memòria i el patrimoni, hi ha també tota una sèrie de col·lectius, de grups, d'associacions, d'entitats més informals que des de la seva perspectiva situada, des dels seus barris, des de les seves situacions vitals, també fan una tasca molt important de preservar tota la memòria de la societat. Tradicionalment, les institucions de patrimoni, com els arxius, han tingut una mirada molt determinada, una mirada molt blanca, molt masculina, molt que invisibilitzava tota una sèrie d'històries, de vivències que també formen part d'aquesta memòria col·lectiva i que han quedat als marges. I els arxius comunitaris el que fan molts cops és d'agafar totes aquestes memòries, tot aquest patrimoni que explica una història diferent. Per Arxius Oberts, tota la capa digital és un multiplicador per poder realment fer aquesta preservació de la memòria i per poder complir aquesta missió dual que és, per una banda, donar a conèixer, però per l'altra també empoderar tothom perquè pugui fer la seva pròpia reflexió al voltant de tota aquesta identitat que conformen els elements d'arxiu.